Per això treballarem per recuperar aquelles lleis aprovades per aquesta cambra amb amples majories, lleis per lluitar contra la pobresa, la desigualtat, els drets socials de tots i totes les catalanes. I treballarem per tornar a la normalitat de la nostra acció exterior, per reobrir les delegacions que van ser tancades i obrir-ne de noves allà on tenen sentit i utilitat de la nostra ciutadania. I treballarem amb totes les eines del nostre abast, inclosa la pressió internacional, per dur les que avui no existeix, i a l'acord, si pot ser, per un referèndum definitiu i vinculant. Efectivament, el govern ha fet un recurs al Tribunal Constitucional contra la resolució que aquest Parlament va aprovar, on es reprovava el rei i es demanava la fi a la monarquia. Que quedi clar, el govern no està portant el Tribunal Constitucional al Parlament de Catalunya, i està portant el 80% de la ciutadania catalana que avui signaria i recolzaria aquella mateixa resolució. Ja va fer-ho, és el mateix que ja va fer amb l'autogovern català el 2010. De fet, sembla, ens està aplicant la llei Mordassa a la pròpia seu de la sobirania catalana. Pretén que aquest sigui un Parlament que no pugui parlar. Volen que el Parlament de Catalunya accepti que la monarquia és un tema tabú que no pot ser objecte de crítica o reprovació. No fa més que confirmar el diagnòstic que no volen admetre. La societat catalana ha trencat amb el règim dels 38, ha deixat de considerar la Constitució com un marc de convivència que ens inclogui, ha abandonat qualsevol vestigi de respecte a una institució, a la monarquia, que fa repetida ostentació de la seva manca de respecte a la nostra voluntat.